Les campanes de l'església de l'Assumpció d'Albaida han tocat avui a migdia el concert de Nadal. Albaida és l'únic poble de la comunitat que fa sonar les seues campanes a mà tots els dies des del segle XIII i de forma ininterrompuda. L'Ajuntament ha instat el govern valencià a declarar este costum centenari bé immaterial cultural. Durant mitja hora han anunciat avui aquestes campanes d'Albaida el migdia de la vespra de Nadal. El repic i el volteig no és obra de màquina, sinó manual. A diari es fan els 4 tocs tradicionals i no gràcies a una màquina, sinó a la mà del sagristà. En festes especials, com la d'avui, intervenen els campaners voluntaris, que són 15, però el mèrit és dels vells mestres. Hi havia el tio Pep el campaner, que des dels 14 fins als 94 anys va estar pujant i baixant el campanar i fent l'ofici de campaner. Després tenim Antonio el sagristà, que fa els tocs quotidians des de l'any 1944. L'ofici de campaner es manté gràcies a la força de voluntat de poques persones, i a Albaida hi ha una verdadera escola de la qual estos xiquets són els alumnes més joves. Les campanes no es poden assajar com qualsevol instrument musical, que assages a casa i després toques. Així, si toquem, tots mos senten, mos escolten, i per tant, sempre que toquen les campanes significa alguna cosa. 13 segles de toc manual de campanes sense interrupció són dignes de la consideració de bé immaterial cultural, sol·licitud que ha fet l'Ajuntament d'Albaida a la Generalitat.